bon dia i moltes gràcies per atendre l'entrevista a la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació. Bon dia. Vostè és doctor en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona. És també el director de la Fundació IRSI Caixa i és president també de la Fundació Lluita contra la Sida. I a més, és el cap del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Trias i Pujol. Una de les característiques que té la sanitat i la recerca catalana és que té una combinació de la part clínica amb la part de recerca. Vostè creu que això porta molts avantatges a l'hora de fer recerca i, per l'altre costat, de poder aplicar aquesta recerca? Sí, jo crec que és que la recerca que no mira en algun moment cap a la translacionalitat del seu producte i, o sigui, l'aplicabilitat a la persona no té molt sentit. Sempre hi ha una recerca bàsica que comença i és purament bàsica, però que en la mesura que es desenvolupa permet avançar cap a la persona, cap al pacient. I jo crec que a Catalunya i arreu del món la recerca translacional és la que està, diguem, més acceptada, més fomentada i que és la que se li dona més protagonisme perquè és la que resol els problemes de les persones, que és el que volem, que és que fer recerca per resoldre problemes. Però no a tots els hospitals del món tenen centres de recerca a dintre mateix. Ara estem en el recinte de l'hospital i alhora també hi ha IRSI Caixa, no? Per tant, aquí, aquest fet de compartir espais recerca i clínic facilita que hi hagi aquesta transmissió, que els resultats de la recerca arribin en els malalts? Bé, sincerament, aquesta és una pregunta molt clau a l'hora d'interpretar bé el sentit de la recerca. Perquè si no tinguéssim la sort, per exemple, a Can Ruti o altres centres, de tenir la unitat clínica i els malalts al mateix costat d'on està el laboratori de recerca bàsica, no hi hauria l'intercanvi, el crosstalk que hi ha entre científics bàsics i investigadors clínics, que permet, doncs, des de veure unes característiques determinades amb un conjunt de malalts, crear unes cohorts, estudiar aquestes cohorts d'una manera amb molta profunditat en el laboratori bàsic i a partir d'allà poder fer unes troballes que repercuteixin sobre aquesta cohort específica que s'ha identificat gràcies a la clínica, per exemple. Un exemple molt clar és els malalts que tenen el VIH però que tenen una càrrega viral dintre de les cèl·lules, el que es diu una càrrega proviral en el seu en els seus linfòcits, que és terriblement baixa. Aleshores, això ens ajuda a explicar o ens pot ajudar a explicar com podem arribar a trobar una solució per eliminar aquests amagatalls del virus de la sida que dintre d'uns reservoris d'unes cèl·lules queden allà i que és el que sempre fa que quan pares el tractament reboti. Aleshores, en l'equip de l'IRSI Caixa hi ha un grup molt potent, que és el del Xavier Martínez Picado, doncs, que ha treballat moltíssim sobre reservori i és un dels grans experts en el món sobre el reservori en la malaltia pel VIH. Però ell ha pogut fer aquesta recerca capdavantera perquè hi havia una unitat clínica amb molt interès de recollir també uns malalts característics a partir dels quals, doncs, els bàsics tenen la capacitat de poder mirar més íntimament i observar si és que tenen baixa càrrega viral perquè el virus s'inserta en molts llocs determinats dels cromosomes o no, etc., i què és el que està passant que expliqui aquestes peculiaritats.
Després també hi ha malalts que evolucionen molt ràpid i també s'estudien doncs, en el mateix context. Hi ha malalts que a vegades paren el tractament amb el VIH i controlen la malaltia sense tractament, que és una entitat molt infreqüent però que es diu controladors post-tractament. Però després ens ha permès també, en col·laboració amb centres d'atenció ambulatòria en els, a Barcelona, per exemple, a Checkpoint, que el porten el Ferran Pujol i el Michael Melbrook, és un gran centre on s'identifiquen persones que s'acaben d'infectar. Aleshores, això ha permès amb aquesta connexió també tenir una cohort de gent que portava molt pocs dies infectada, per tant tenia molt poc impacte del virus sobre el seu sistema immunitari i estava molt poc emmagatzemat en aquests reservoris, i aquesta és la cohort que teòricament pot respondre millor a les vacunes. Llavors, per estudiar vacunes doncs cal un substracte o cal un conjunt de persones molt idoni. Tot això és possible perquè la clínica està al costat de la bàsica i perquè la clínica té una fundació que és la Fundació de la Lluita contra la Sida i Malalties Infeccioses, que ha permès desenvolupar aquesta vessant de recerca clínica, i l'IRSI Caixa fa 25 anys, més de 25 anys, gràcies al senyor Josep Vilarassau i al conseller Trias, Xavier Trias en aquell moment, de Salut, doncs ens va permetre crear aquest laboratori, que va ser el primer, i arreu de l'estat espanyol doncs, hi havia un altre a Madrid, però era el primer a Catalunya que se centrava exclusivament en recerca sobre retrovirus i virus de la sida, i això, amb la col·laboració des de la clínica, gràcies a la Fundació de la Lluita contra la Sida, ha sigut una sinergia que ens ha permès fer una recerca, jo diria que una de les més rigoroses i capdavanteres arreu del món en el camp del VIH. Sens dubte, el seu vostè mateix i el seu grup han tingut un gran impacte internacional durant dècades amb les seves recerques amb la sida. No? El virus que vostès coneixen sobradament que provoca la sida és un retrovirus. El virus que provoca la Covid és un coronavirus. Aquest és el motiu per al qual costa tant trobar una vacuna en contra de la sida i, en canvi, s'ha pogut trobar una vacuna ràpida i eficient per la Covid-19? Sí, en gran part, el problema per al qual encara no hi ha una vacuna preventiva per la sida, si bé estem participant en assajos internacionals assajant una vacuna que té característiques molt interessants i que podria ser útil, però indubtablement portem 40 anys, no? I és ara, és perquè el virus de la sida muta moltíssim i aleshores té molts mecanismes per escapar del sistema immunitari en tots els canvis que per atzar se li produeixen, perquè és un virus que té un cicle intracel·lular i cada vegada que el virus infecta una cèl·lula pateix una sèrie de canvis que, si li són favorables per resistir la pressió del sistema immunitari o d'una vacuna, doncs serà la progènia viral que estarà predominant a partir d'aquell moment, fins que hi hagi una altra pressió del sistema immunitari sobre el virus que el forci en que aquest atzar que es produeix de mutacions doncs en creï un altre que també li permeti escapar. O sigui, el resum amb el virus de la sida és que sempre va un pas endavant del sistema immunitari i de les nostres recerques, perquè quan comença a sentir que està en un ambient hostil se selecciona immediatament les variants que són més adients en aquell medi hostil. I això passa, de nou, perquè el virus, quan infecta les cèl·lules, el virus de la sida, comet errors, perquè jo crec que, d'alguna manera, és el que li permet tenir aquesta capacitat infectiva. Al final, un virus el que vol i viu és infectant, i aleshores, amb aquest error, el que això li permet doncs, és que no té
O sigui, sempre la mateixa estructura, la va canviant, i per tant se'n creen milions de virus en els que hi ha moltes noves mutacions cada dia en cada cicle intracel·lular. I per tant és fàcil que una d'elles pugui ser la que encaixa millor en qualsevol dels escenaris que pot crear una vacuna, que és ensenyar al sistema immunitari a reconèixer el virus i atacar-lo. Però com dic, com el virus està replicant, pot escapar perquè és capaç de crear moltes variants, moltes mutacions noves. El virus del coronavirus és un virus que muta, crea variants, però no, ni molt menys, amb la quantitat que crea el virus de la sida. I a més, crea unes variants que fins ara totes elles s'inserten amb la regió contra la que es dirigeix la vacuna, que és la de l'espícula, i regions al costat de la mateixa, però que hem observat que si les vacunes generen un títol elevat d'anticossos neutralitzants, tot i aquestes mutacions també es poden controlar. Aleshores, és obvi que tots temem que el coronavirus ens podrà sorprendre i podrà aparèixer una mutant que sigui resistent a les vacunes actuals i que, per tant, haguem de modificar totes aquestes vacunes i acoplar aquesta nova mutació per poder tenir control de la pandèmia del coronavirus. Però ara per ara no la tenim. La manera que tindríem de que no sorgís és que tot el món estigués vacunat, però som en un moment en què probablement el 20% de la població mundial està vacunat, com a molt el 25%, i queda un munt de població que es anirà infectant, que el virus anirà buscant les maneres més òptimes d'infectar, de ser més infectiu, i la prova és la història des de que comença el coronavirus. Comença amb un virus que infectava, la variant de Wuhan, i després va canviant la variant anglesa, però després hi ha la sud-africana, però finalment és la de l'Índia, la que és clarament molt infectiva, i per tant doncs, això li permet sobreviure i desplaçar les demés. O sigui, és com els virus, és com si hi hagués un gran núvol en el que té activitat més òptima per poder infectar, desplaça els demés i no els hi deixa joc ni oportunitat, perquè ho infecta tot el que és més infecciós i sobreviu millor en l'ambient hostil que hi ha. Jo crec que, espero equivocar-me, però crec que sens dubte hi ha el risc, i és alt, de que pugui sortir una variant que sigui resistent a la vacuna, a les vacunes actuals que tenim, i crec que la solució i el control vindrà de tractaments que, administrats els primers dies, bloquejaran la malaltia i evitaran la progressió a la fase inflamatòria pulmonar i la mort de la persona. De fet, ja hi ha uns anticossos monoclonals comercialitzats a Anglaterra, que aviat suposo que acabaran comercialitzant a tot arreu, que són de dos tipus, Regeneron, i que permet bloquejar la progressió de la malaltia. Estem fent estudis amb immunoglobulines hiperimmunes de grífols, que també podrien ser que tinguessin una activitat. Hi ha fàrmacs que per via oral podran actuar, com el remdesivir, i podran també frenar la progressió, i s'aniran trobant. Vindrà a ser una miqueta com la sida. La sida no tenim vacuna, però avui en dia una persona que s'infecta amb la sida, si es diagnostica ràpid i té accés a un tractament correcte, té una esperança de vida normal. En certa manera s'han invertit els papers, no? Exacte. Perquè en la Covid s'ha pogut trobar una vacunes eficients i ràpides, i en canvi doncs, el que s'ha aconseguit amb la sida després de tants anys de recerca, i de recerca d'alt valor afegit, és cronificar aquesta malaltia, no? En què consisteix la cronificació d'aquesta malaltia de la sida? La diferència clara és que el virus de la sida és un virus que s'integra dintre de la cèl·lula i queda en un tipus de cèl·lules de limfòcits CD4 en els que queda amagat
i allà està en situació dormint i es reactiva en funció de diferents variables, i si un abandona el tractament, el virus torna a començar tota la destrucció del sistema immunitari. Però si es pren el tractament correctament i comença molt al principi de la infecció, la seva esperança de vida d'aquella persona és normal, o jo fins i tot faig broma als meus malalts i els dic que viuran més, perquè gràcies a que tenen el VIH fan controls periòdics cada 6 mesos en els hospitals, on s'estudia tot el risc metabòlic, tot el tema de la hipertensió, tot el tema d'altres patologies que normalment no anirien al metge i per tant farien que la seva vida doncs, probablement s'escurcés o tingués complicacions, que amb el VIH van al metge, se'ls controla i s'evita. El tractament avui en dia del VIH és una píndola presa un cop al dia, t'assegura de nou que és efectiva tot el temps que te la prenguis, només pot fallar si tu deixes de prendre-la o la prens malament, però si no, serà eficaç i et mantindrà lliure de la malaltia, et permetrà una vida normal sense cap problema, i si ets dona podràs tenir fills i no hi haurà cap risc. I per tant, doncs, hem arribat a un nivell d'excel·lència en el tractament. Ara hi ha fàrmacs que s'acabaran administrant intramuscularment cada 2 mesos, cada 6 mesos, o sigui que la medicació ja passarà no a un cop al dia, sinó al cap de diversos mesos a través de formes injectables, i tothom crec que pot sentir-se segur tot i agafar la sida. És òbviament preferible no agafar-ho, però la sida tractada en l'etapa molt inicial de la malaltia, en els primers mesos, i permet, doncs, com dic, una esperança de vida absolutament normal. La desgràcia és que els països subsaharians, on moren 800.000 persones cada any de sida, no tenen accés als millors tractaments i, per tant, no es pot tenir aquest mateix grau d'èxit i de perllongació de la vida. Sí que és cert també que tenim accés a una teràpia que és la teràpia preexposició, que és una píndola que si la prens regularment cada dia no estàs infectat i no t'infectes pel VIH, perquè et protegeix de la infecció en més del 90%, i això doncs és un gran avenç que hi hauria que proporcionar també a tothom que fa sexe i que no tindrà la cura d'emprar el preservatiu amb prou rigor o el que sigui. En canvi, amb aquesta píndola estem evitant que es contagin. També hi haurà injectables que supliran a la píndola, etc., i que seran molt eficaços. O sigui que el tema VIH, no tenim vacuna perquè muta molt, canvia molt, però tenim un tractament i és 100% eficaç. En el tema coronavirus tenim una vacuna que funciona molt bé, protegeix algunes d'elles més del 95%. És un gran èxit. Si em permet, aquí el diré que la pena és que no haguéssim fet mai prou cas a la necessitat de la recerca en salut animal i salut humana, que és el Global One Health, no? I que és globalització, escalfament global, salut animal, salut humana, i el nostre entorn, i com canvia l'entorn i l'activitat de l'home, i tot això que es considera el One Health. Si haguéssim fet cas al primer brot 2002 del SARS-CoV-1 i després doncs, el 2012 del MERS, hauríem pogut treballar, destinar diners a crear una vacuna que estaria en aquests moments, probablement hagués evitat la pandèmia i el caos mundial que s'ha ocasionat. A l'inici de la sida, potser per desconeixement, i doncs va estar molt relacionada amb un nivell d'estigmatització alt amb les persones que la tenien. Vostè, des del seu punt de vista privilegiat, aquesta estigmatització ha disminuït pel fet que s'ha convertit en una malaltia que se sap com convertir-la en crònica i que no sigui mortal, o continua sent una malaltia infecciosa altament estigmatitzada? Jo crec que segueix estigmatitzada,
que en certes àrees geogràfiques o nuclis geogràfics d'un nivell determinat, no sé, a Barcelona, potser a Madrid, a altres ciutats, o a París, en certs nuclis, la gent pot dir que té el VIH i no passa res, però segueix creant estigma i la majoria de les persones que jo conec i que jo porto i des de fa molts anys, mira que els porto des de fa 40 anys, doncs tenen por a dir-ho. Aleshores no es comunica perquè s'assenyala i perquè en el fons la societat el que creu és que assenyalant, estigmatitzant i conformant un prototip de persona per una malaltia et permet allunyar-te del risc i que tu no la tindràs. I això és el que, d'alguna manera, ha trencat totalment el coronavirus. El coronavirus no ha perdonat a ningú, ha infectat a tothom, de totes les condicions socials, de tot el tipus de pràctiques sexuals, de rics, pobres, etc. I ha fet que no hi hagi estigma, sinó que la gent pugui dir jo he tingut el coronavirus i me n'he sortit, o he tingut els pares que han mort del coronavirus. Jo estic convençut que d'aquí 2 anys el coronavirus tindrà un tractament que serà independent de les variants que vagin sorgint. Espero que després de la 6a onada potser vingui una 7a, però sigui com molt, molt, molt més petita, i també espero que d'alguna manera el coronavirus quedarà endèmic però farà petits brots, com pot passar amb la grip. Però sempre que tinguem o tingui la possibilitat d'anar infectant a la gent, tindrà el risc de que apareixi una variant que faci que de sobte es torni resistent a les vacunes i calgui tornar a dissenyar noves vacunes. L'avantatge també és que és senzill el disseny de vacunes. Amb l'RNA missatger s'han acoplat ràpidament les parts més importants perquè la vacuna fos eficient de l'espícula i no hi ha hagut problema. Nosaltres amb proteïna recombinant l'equip de Jorge Carrillo del meu laboratori doncs està dissenyat una vacuna recombinant amb proteïna recombinant que permet protegir el 100% dels animals tot i que estiguin estiguin infectats amb les variants més resistents com és la sud-africana, i quan es compara tant amb la variant de la Índia com amb la sud-africana, aquesta vacuna que hem dissenyat en col·laboració amb un consorci amb el Centre de Supercomputació i el Centre de Salut Animal Cresa i també amb finançament de Grifols, doncs ens permet tenir il·lusió i esperances de que si podem tirar endavant aquesta vacuna permetrà arribar a tot arreu perquè les proteïnes recombinants no necessiten emmagatzaments molt sofisticats, i com que cal milions i milions de dosis de vacunes, en calen moltes encara, i a més com que ens haurem d'anar revacunant caldran també vacunes que es puguin anar administrant diverses vegades seguides i que hi hagi una seguretat important amb aquesta administració repetida. No? Doncs moltes gràcies. Ara, una vegada acabada l'entrevista i estan els dos vacunats, ens tornarem a posar la mascareta, obrirem i ventilarem. Exacte. I moltes felicitats pel merescut Premi Nacional de Recerca de Catalunya. Moltes gràcies. És probablement, juntament amb la Creu de Sant Jordi, el premi que em fa més il·lusió de tots els que m'han donat. Gràcies. Sí.